no serà un combat fàcil. De fet, tindrà molt de nivell i és per això que serà una de les lluites principals dels Superfights Roma 2. L'escenari serà el Pala Pelicone di Ostia, que pot acollir 1.500 espectadors. Mireia García porta preparant-se en el Black Bull intensament i ara té l'oportunitat de tornar amb un nou títol. Però la italiana Gloria Peritore, de 33 anys, és una lluitadora que destaca per donar-ho tot al ring. La badalonina, de 24 anys, va començar amb l'esport de contacte quan en tenia 11. Desde entonces, pues no sé, he seguido. No ha habido ninguna motivación. Supongo que se convirtió en parte de mi vida y tuve la suerte que mi familia me apoyó, mis amigos, tengo gimnasios donde trabajo, donde vivo y es como ya forma parte de mi vida. De momento estoy bien porque ahora de momento toca dar el peso, que es la primera pelea, y luego sí supongo que me vendrán los nervios y todo, más estando allí fuera de casa, en Roma, pero bueno, de momento bien, bastante tranquila. Més enllà d'aquest combat, també hi haurà 11 trobades, tant de kickboxing com d'arts marcials mixtes, entre campions francesos, anglesos o australians.